que t'obres unes xarxes i parles de sèries i parles de tal, jo crec que també t'agrada que la gent et doni la seva opinió, i a mi m'agrada molt saber també què mira la gent i què n'opina, perquè a vegades, si no, d'alguna manera estàs com una mica en la teva bombolla o la bombolla dels del teu voltant, no? I obrint una mica les mires, pues això, pots descobrir pel·lis o sèries. Jo, per exemple, per ficar-te un exemple pràctic, quan vaig conèixer en Jacint i en Víctor, els meus companys de Contrapicats, jo molt del cine dels 80, 90, per generació, jo sóc del 92, doncs jo molt d'aquest cine no l'havia vist, i sí, sents els títols i saps que són pel·lis mítiques i potser no ho havies vist. I arrel de crear contingut amb ells i de que ells també em recomanessin sèries i tal, he acabat veient pel·lícules que potser d'una altra manera no les hagués vist i m'han molat molt. No? Per exemple, jo què sé, no havia vist mai Speed. Doncs la vaig veure i vaig dir, hòstia, tu, quina pel·lícula més representativa de com es feien les pel·lis d'acció a principis dels 90, no? I també mola perquè obres mires. I al final, és això, que a mi m'apassiona el cine. A mi m'apassiona el cine, m'apassiona les sèries, m'apassiona parlar-ne, m'apassiona debatre'n, m'encanta. Llavors, ho he fet per no estar tot el dia donant la turra als familiars i als amics i que no tot el pes recaigui sobre ells i que molta més gent pugui aguantar-me explicant les meves merdes i parlant de sèries i de pel·lis. Clar, això fa molt també, no? Si tens aquesta necessitat de parlar, de sentir el teu pensament, i si ho pots deixar per gravat i que algú més ho senti, doncs mira. Clar, no, és que és això. O sigui, és l'altra part positiva que té. És molt sa que hi hagi això en el moment en què et fiques a crear contingut i tal, perquè al fons mai et farà mandra ficar-te a gravar, perquè o sigui, se t'està venint l'opinió a sobre, saps? Necessites treure-la i et ve de gust donar-la i et ve de gust pensar que algú et pugui donar la seva rèplica i debatre'n i parlar-ne, el que et vaig repetint tota l'estona. Sí. Ja, no sé, d'alguna manera ja surt. Si no, dubto que m'hagués obert un canal de YouTube per parlar de pel·lis i de sèries si no et ve de gust parlar-ne, no? I si no t'agrada. Clar, això diu molt, perquè estigui sentint això i no conegui el canal, això diu molt també del propi canal, que tu el que posaràs allà no és ai, YouTube està de moda, me'n faré un i, bueno, vindré aquí a omplir temps, sinó que tens coses a dir i suposo que també ho complementes amb informació que vas buscant, no?, i que et documentes, però en general tu tens coses a dir. Llavors això és el que ara entrem una mica més, si vols. Per cert, tens micro obert per fer promo i el que tu vulguis i sense censura, o sigui, pots parlar sense cap modèstia, si vols, el contingut en si del canal. Sí? Ara anem a això. Perfecte. Exactament. Ara pensava que em diries que tinc un moment per dir el meu número de compte i per si algú em vol posar pasta en allà per ajudar. Podem dir el teu PayPal si en tens, si tens Patreon o el que sigui. No, però mira, això és algo que m'agradaria començar-me a mirar i tal, perquè també al principi de crear contingut, etc, no em sentia amb el, diguem-ne, no amb el dret, però no sentia que tampoc que no valgués la pena, bueno, és igual, no trobaré la paraula perfecta, però simplement no em veia creant, diguem-ne, una plataforma de micromecenatge, i ara a poc crec que pot ser una bona idea. Em costa una mica perquè em costa, no m'acabo de veure, però crec que pot ser una bona idea per poder solventar 4 o 5 cosetes que crec que això, que poden millorar el contingut, que poden fer que pugui fer millor les coses o que les pugui fer més fàcilment i per tant em sigui més fàcil crear el contingut i em creï més, o em vingui més de gust fer-ho perquè no em trobo amb tants problemes perquè, jo què sé, perquè l'ordinador és una merda i no sé què, i tot això ajuda i sí, m'ho vull mirar, la veritat. Sí, pot ser que en algun moment que se't passés pel cap hi hagués una petita veu que digués a on vas flipat fent-te un Patreon o fent-te un... 100.000 milions %. Però aquesta vegada, aquesta veu cada vegada va desapareixent i es va fent més petita? Clar, és això. Literalment això, no? Sempre que diuen això del síndrome de l'impostor, no? Jo no valc per això, qui collons ha de voler pagar per lo que jo faig, etc. Al final també tenim aquest concepte com de estan pagant i no sé què i no sé quantos. Al final és simplement donar suport
econòmic i, repetim, és micromecenatge. Tampoc són quotes d'en plan, mira, et dono 50 pavos. No, tio, o sigui, són 4 euros, 3 euros, 2 euros, no? Igual que les donacions de Twitch i tal, i que sembla que no, però ajuden un munt. Però sí, al principi sempre tens aquest... Però on te vas flipat demanant pasta a la gent? No. I al final te n'adones que no és tant el concepte de donar els diners i la caritat, sinó que realment val la pena, perquè jo m'he vist a l'altra banda de dir, aquest contingut m'agrada molt, vull que segueixi existint, doncs vaig a donar una mica de suport més enllà del like o de l'RT, que també és superimportant. Però sí. Com que també he estat a l'altra banda i he tingut aquest sentiment, ara me n'adono doncs que pugui en un futur haver-hi algú que li passi el mateix amb el meu contingut i també m'agradaria poder-ho diguem-ne, aprofitar i que algú pugui donar-me aquest suport si és el que vol. I tant. Bé, és el que dèiem abans, quan tu has dit això del sentiment d'impostor, no? La síndrome de l'impostor, que si potser això que fas tinguessis un espai tots els dies al Canal 33 o cada setmana, o tinguessis un espai a RAC1, a Catalunya Ràdio, a la SER Barcelona, no sé, m'invento, sí. I et diguessin, tens un compte on els fans t'enviaran petites donacions o el que sigui, tu diries, guai, no sé, ja és això, no? Soc un famós, soc un del mitjà, no? Sí. Estic en aquesta onda, o mira, una marca et dirà que diguis el seu nom i t'ingressaran el xec al final de mes. Exacte, és això. Sí. Aquí no hi tenim problema. Sí, és el que diem, això, el síndrome de l'impostor. Fa que et diguis a tu mateix, però qui collons ha de voler pagar-me a mi res? Doncs sí, ja et dic, clar. Com que jo ho he viscut de l'altra banda, sí que pot passar. Per tant, aprofitem-ho i serà que el teu contingut val la pena i segueixi invertint hores i quan toqui els tinguis, doncs diners també. Ara que parlaves d'invertir, i encara no m'ha entrat en el tema del contingut, com... Això és que ens ho estem passant bé, ens estem anant aquí per les rames, clar. Això és bona senyal. Això és el que m'agrada, i no significa que hi entrarem al final, O sigui, jo... el que surti, igual acabem parlant de, no sé, de si t'agrada la natació, però bueno, exacte. Si és el que ve a la conversa, endavant. O sigui... El concepte de tertúlia, sí, és això. Exacte. Quan has parlat d'això d'invertir, inverteixes sobretot el teu temps. Què significa, tampoc no cal que entris en temes personals si no vols, o sí, què significa per a tu la tasca, no sé si dir-li tasca o si t'estic condicionant la resposta, però la tasca o la feina o aquest, no sé, obligació, el que tinguis, aquest compromís que tu tens amb el videologging, el podcasting, en crear el teu contingut. Fins a quin punt estic compromès amb tot això, vols dir? Què significa per tu en la teva vida, en el teu dia a dia, tenir aquesta tasca, no? Aquesta feina? Què significa per mi? Ostres, per mi és la meva vàlvula d'escapament. En el meu cap és, tio, estàs fent alguna cosa que potser no t'haguessis atrevit en un altre moment, t'està agradant fer-ho, tu passes bé, coneixes gent amb qui disfrutes, com per exemple, doncs això, els companys de Contrapicats. Per mi és el meu hobby i és el meu projecte i és algo que m'apassiona i que em fa aixecar-me pels dematins, em fa dir, ostres, tinc ganes de seguir amb tot això. Ahir vaig veure tal capítol, doncs va, avui em vaig a treballar i quan torni a la tarda gravo un vídeo parlant sobre què em penso. I jo ja estic motivat tot el dia només per això. Llavors és això, és entre el hobby i el voler tirar endavant un projecte que és totalment personal i autogestionat al 100% i la il·lusió de tirar-lo endavant. És això, per mi. Porta molt de tu? Té la teva pròpia marca? O has intentat crear un guió o una estructura per seguir-la com... En quin sentit? O sigui, a l'hora de presentar els teus vídeos, el teu canal, és una cosa que surt de tu directament o has volgut intentar interioritzar un format estàndard o una estructura ja molt... Jo crec que hi ha una mica de les dues coses. Jo crec que al final també intentes, doncs, evidentment, aprendre
no? Com funciona, perquè al final cada xarxa social funciona a la seva manera i tu pots posar-li tota la teva bona intenció del món m'invento, a l'Instagram, però igual de la manera que ho estàs fent tindries molt més retorn a Twitter. I no és que ho estiguis fent malament, simplement potser no has entès bé o no t'has informat bé de, diguem-ne, com entre cometes funciona cada xarxa social. No? És un llenguatge, no? Clar, i jo crec que he intentat fer doncs, un mix de les dues coses, buscar, al final, buscar realment no l'estructura d'èxit per arribar a tenir èxit a YouTube, sinó, escolta, un vídeo de YouTube més o menys, no? Quines coses ha de tenir? Hòstia, doncs ha de tenir la seva entradeta i has de posar les xarxes socials a sota i al final de tot has de deixar doncs, els vídeos aquells incrustats que surten quan acaba el vídeo perquè la gent pugui anar a un altre vídeo, no? I tot això ho has d'aprendre i ho has de dur a terme. I després, a l'hora d'estructurar, diguem-ne, el guió del vídeo, o depenent de quin vídeo estigui fent, perquè no és el mateix fer un vídeo d'estrenes que un vídeo de crítica, que tingui una estructura més personal, no? Que hi hagi les 3 o 4 coses que són les que fan funcionar els vídeos a YouTube i que tota la resta sigui pel·lícules 100% i que sigui reconeixible des de les músiques de fons, des d'un saludo inicial, des de jo què sé, els mateixos 3-4 postes que surten sempre, la gent també se'n familiaritza i jo crec que és un 50-50. És un mirar què és el que funciona en aquella plataforma per no anar a fer coses que volcaràs esforç inútil i alhora posar-li el teu toc a tot el que puguis. Clar, quan l'esforç que poses és part del teu dia a dia, que tu tens la teva feina i has de dedicar el teu temps lliure a això, és aquest cartutxo, no? Aquesta bala que llences, esperes que almenys tingui una mica d'efectivitat, no? Que arribi... Clar. No, almenys no que sigui... que pot ser que converteixi en un èxit a nivell comercial, no? A nivell màrqueting, com dèiem, però que també tingui, almenys que tingui el seu públic, no? Clar, tu, evidentment, vull dir, és una merda de frase perquè es diu sempre, però no pots començar a crear contingut i tal, volem tenir èxit i volem fer calés, però evidentment és una cosa que vols assolir. A qualsevol li agradaria que li paguessin per fer el que li agrada, no? Doncs jo no sóc menys, ningú és menys, vull dir, no t'hi pots estar, diguem-ne, obsessionant, però sí que ens enganyaríem si no diguéssim que crec que m'agradaria poder tenir un retorn econòmic de tot això. Ara bé, no pot ser en cap cas la teva única o la teva primera motivació. Perquè no. O sigui, no perquè pel fet de que sigui la teva primera motivació fracassaràs, sinó perquè te'n cansaràs abans, perquè és molt complicat. O has de tenir molta sort, o molts contactes, o el que sigui, però et cremaràs de seguida, perquè t'asseguro que o t'agrada una mica, o jo m'he vist, ja ho he dit alguna vegada, jo m'he vist un dimarts a les 12:30 de la nit acabant d'editar un vídeo perquè s'havia de publicar l'endemà i dius, encara no he sopat, avui el dia de la feina ha sigut duríssim, porto tota la tarda des que he arribat a casa editant aquest vídeo també, és super tard. Com no t'agradi fer-ho o com no et compensi el resultat final, te'n cansaràs de seguida. Si estàs buscant tota l'estona el retorn econòmic. Clar, t'has vist a tu mateix dient-te què fas, Pol, a aquestes hores? Sí. Què coi estic fent editant això? Totalment. I a més, clar, tingues en compte que jo, qualsevol dels meus vídeos, no sé, diré una xifra a l'atzar, però entre gravar-lo, tallar-lo, editar-lo, jo cada vídeo l'he vist 110 vegades. I qui surt en el vídeo? Jo, tota l'estona, o sigui, t'estàs editant a tu, parlant, mirant a càmera tot el rato, i és molt boig a vegades, això. Sentint la teva veu des de fora. Sentint la teva veu i sabent tot el que diràs, sabent com vols que quedi perquè tens la idea en el teu cap i ho vas muntant i tal, i al final dius això, són les 12:30, estic aquí mirant-me la meva pròpia cara, que ja sé el que estic dient, que ho he escoltat 70 cops i, hòstia, què estic fent? Ves a fer-te el sopar, hòstia. Sí, però al final és això, com que sempre hi ha aquest punt de més em pot la il·lusió que em fa el resultat final, en aquest cas doncs el vídeo que t'ha acabat,
doncs ho acabes fent, perquè no estàs tan cremat